la Guardia Civil y parir en la puerta del cuartel. Laura y Carlos se llevan. Pero cuando no está Carlos no tengo ningún problema. Digo, hostia, digo, ¿qué pasa aquí? És una baixada. Perquè és com antes la mina, això, no és? Sí, no sé. Porque claro, empezar de San Pedro abajo en Francia, eso es una barbaridad, son 1100 metros de desnivel. Entonces, empezarlo allá abajo... Pistolas, tiros, muertos y... Déjatelo sí, y en la mina también, que en la mina también. Pero también hay la parte de atrás. És una oferta de treball i on vivim nosaltres es deu ser per aquí. Selecció. Sí, aquí, corriendo de arriba. Y nosotros entramos por aquí y debemos estar aquí. No, aquí. Dice, mira por internet. Y miré por internet y sí, pareja de Badalona detenida, no sé qué, por estafar 22 millones de tren, ha comprado y vendido terrenos y pisos. El 9 es San Gilberto. A mí se esforza más. Sí, si pone a la torre. Aquí hay un indicativo. Vale, no, i si Palau ens l'obra quan acabem aquí, doncs ja està. I què és el Palau? El que passa que... Esto es guapo, ¿eh? Vale. Estava plovent, sí, mentre explicàvem. Ara va venir per allà, està plovent. Mira, meravellós, fantàstic. No esmorzem, també? M'estàs fent agafar esta gana a mi. Home, vas... Mira, lo que es diferente es la campana. ¿Has visto? Ah, sí. Uno parece... Hostia, es verdad. Es verdad, la de la izquierda parece el del cerro, ¿sí? Ese es el cencerro del Cencerro cura. de así. Sí, cuidado. Portes càmera, no? O què? No. Se'n va trencar. Ja... Mira que se mete en todo. Després, quan ho per Nadal, també sempre són bé. Tu dius que aquest és pallasso perquè et posa. Jutge de pau, diguéssim, mare. Però tot documents de l'estat espanyol. I els meus senyors... Va ser al infierno. Parece un tigre. Hòstia, com arramba. Esto... El dels militars. Què li passa? Això, que veig si estàs... Espera. Aquí, però s'ha d'apretar fort, sí. Vale, aquí.
Deia de fer un vermut de... No los has provat? No los has provat? Són boníssims. Pues no parava tot allí. A tarda. I fot fresquet aquí, eh? Sí. No, això és el crematori. I el 248. Sí, sí. Ja heu anat al cementiri vosaltres? No, la verdad, el cementerio. Ja s'ha espavilat perquè no les... Aquí li sona. El tema que venia... El que és que demà marxava molta gent. Llavors l'hem adelantat avui. Ah, però així són els mateixos que... Sí, porto la de demà, eh? No, el que passa que hem anat avui a Walter i hem anat fent avui, perquè per demà no... Mira, no m'agrada. Però anem a veure això que val la pena, aquesta senyora està encara. De la part de Francia. Tu decías en abril. Mira, aquest senyor és el que va fer la taula aquí. Molt bé. Les màquines ja no... Aquestes màquines fan meravelles, Ho veu, eh? Sí, no veus els marges que hi ha? El quitrac encara brilla. Els marges hi ha que...